Aquí tenim un cas que és incapacitat temporal per accident de treball, eh? O accidente laboral. És el mateix cas que l'anterior. Tenim el seu sou del mes de gener, la part proporcional de paga extra, base de cotització 1.400, comuna, professional, la mateixa, perquè no era extra. Aquí tenim que és un cas que ha tingut un accident dia 10 de febrer, fa un repartiment i aquí hi ha hagut una topada a l'autopista i l'han dut urgències i causa baixa. Que passa? Però dia 10 ell havia anat a fer feina, per tant, comptaria com un dia que ha fet feina. Eh? I m'ho diuen que de dia 11 a dia 20, perquè el dia 10 ja han quedat que resta. Per tant, seran 10 dies. Hem de tenir clar en això. Que hem de fer la mateixa casa base reguladora diària. Que mos diuen en cas d'accident de treball? Bé, calcular els dies sempre, no? De 11 en els 20. Mos surten 10 dies. Que cobrarà en el cas d'accident el 75% de la base reguladora diària. Per tant, 35 euros per dia de baixa. I que fem? Tenim total de la prestació, serien 10 dies, i que multiplicaríem per 35, 350 dies de prestació. Total de la prestació. I llavors, recordeu, aquí seria total de rebut de salari complet del mes de febrer, perquè va fer dies. Per dies que va fer feina abans i després. De sonar 10 va fer feina i 21 a 30, i tindríem el total de rebut de salari complet. Recordeu, accident de treball, el dia que vaig a fer feina, que tens accident, he anat a fer feina. No serà de baixa. Vinga, ànims i bona feina.